Què passa, Faracotxe? Què passa, Faracotxe? No sé. No sé. 2:45 del migdia. Avui ens hi abonem una mica més del que és habitual. Cada dia passem una estoneta per Forocotxes, però els divendres li volem dedicar el temps que es mereix. Que mai l'acabaríem de complir, perquè Forocotxes es mereix un programa d'una hora per ell sol cada dia. Sí. No, avui no sé. Per què? És que ens juntem avui. No és... Ai, ai. Aviam, el... Escolta. Doncs no m'espantis. No, tranquil. Me l'ha fet arribar el meu talp. No donaré més pistes, perquè sé que el busquen per Forocotxes, per saber qui és. Recordeu que si en Jair Domínguez té accés a Forocotxes, no és perquè li hagin donat accés, que és una cosa bastant restrictiva, sinó perquè té un talp a dins. M'ha enviat un tema que es titula Duda mèdica, ojos sensibles, foromédicos. Aquestes dues últimes coses, ojos sensibles i foromédicos, són com tags que fan servir ells, val? Ah, molt bé. O sigui, com indicant-te, vigila, que potser hi ha fotos que et fareixen la sensibilitat, uh-huh. I foromédicos és que avisa els metges que hi ha Forocotxes, que n'hi ha molts, eh? Ah, i pensava que era perquè tenia ell els ulls sensibles i demanava no, ajuda, que havia no, de fer. No, los tres ojos bien abiertos. Sí, parlem, perquè potser és només un dels ulls que té sensible. Ai. Guarro. El forero cocinillas... Explica això, a veure, us ho llegeixo, és llarg, però ho llegeixo tal qual. És el cas, que sí, planteja. Sí, el cas, mireu. Bé. Hola, amigos, acudo una vez más a la sabiduría del foro. Esta vez escribo mis dudas desde la cama, cerca del baño. Os pongo en situación. Hace días acepté comerme unos arenques de dudosa procedencia. De primeras, el olor me echó para atrás, aunque ello no pudo reprimir las ganas de comer que tenía. Era martes por la mañana. Desde entonces he sentido unas pequeñas molestias estomacales que han venido acompañadas de gases y defecaciones firmes, cuantiosas y muy continuadas. El caso es que hoy he vuelto apurado de la universidad. Como de costumbre, he llegado sin manchar retrete y he cagado. Por manía mía ya, he ido a echar un vistazo y me he encontrado con esta figura. I després hi ha fotos. Oi. Hi ha les fotos en alta definició més explícites que he vist mai. Mireu, he vist coses horribles a internet. He vist execucions, decapitacions en Full HD, 4K, cadàvers gent agonitzant, però desitjo que mai de la vida hagueu de veure les fotos que ha penjat aquest xurmano. De tal magnitud que el primer comentari és... Me cago en tu puta raça. Diré, o sigui, ha destruït la moral... Ha destruït Forocotxes, aquest tio, amb aquestes dues fotos, eh? És increïble. Per favor. N'he vist de molt grosses. No, ella, sí. Ella atribueix aquesta conseqüència física seva sí. A unes arengades en mal estat, eh? A veure, sí. Però com durien estar les arengades, no? Home, devien estar, aviam, mortes i de fa temps. Segurament, m'imagino. Perquè una arengada, estan bones les arengades. Sí, fins i tot, verdetes. Fins i tot, com mengen a Holanda, per exemple, que se'ls mengen crues directament, sí. Estan bones, una mica de vinagre, i ja menges, està, no? Ja és ja que està. És sushi, eh? Sí, és que com... això que és peix blau o peix blanc? No ho sé. Peix. Sí, ja m'ho fa tot. Molt bé. Ben torradetes i a menjar. El que sabem és que no és porc. No, de moment no. Potser ja s'havia convertit en porc quan s'ho ha menjat aquest xurma, no? Era bacon. Una altra... Forero, diu. I té raó. Se puede oler a través de la foto. Ai. Parlant de fotos, després han començat a venir tot de foreros insertant fotos de Carlos Arguiñano. Després, directament, eh? Rico, rico y con fundamento. Mira, un altre noi que... Són uns cachondos, els de Forocotxes. Un altre senyor que crec que es menja, diu... Pedazo tordo, muchacho. Y vas a uno de esos por día, tienes que tener el ojete abrasado. És de veritat que és esfereïdor. Un altre home diu... Joder, xur, soy enfermero y me ha costado digerir la foto. Vaya mondongo. Termes mèdics, ja, eh? Gent especialitzada, eh? Sí, sí, però també està servint això per ampliar el nostre diccionari de sinònims del que és anar de fer caca, no? Sí, mondongo. Sí. De tot, n'hi ha uns quants. Sí. De veritat que ha generat molta espectacera aquest tema. Hem començat a parlar de quan devia passar. Un senyor ha dit... Habría sido mejor cagar directamente en la báscula.
que seria una estampa també lamentable. Un altre senyor molt preocupat, que no li importa res, diu... tio, ¿con qué cámara has hecho la foto? Perquè, de veritat, que el nivell de detall és esgarrifós, eh? Veu molt bé, alta definició. És un Antonio López, eh? És hiperrealisme. Hiper. I l'autor del post, en Cocinillas, diu... iPhone 5 sure, lo importante es acercarse sin miedo y que no te tiemble el pulso. Gent que ha arribat a foreros de l'any 2007, o sigui, gent ja molt curtida, que diu i li pregunta, ¿y yo por qué entro aquí? Qui m'ho demanava, no? Sí, clar, la cosa ha arribat a un nivell que han començat a fer memes amb la foto del cagar. No, imagineu una imatge d'una de posició i el text... Te rie? Directament, eh? Directament. Un altre senyor entra i diu... Tienes que tener el ojete como un bostezo. No has abierto que la boca al metrofondo. De veritat que és una imatge de... La prosa més rica. Oi, és de Becker, eh? De veritat, eh? Mira, un altre noi, a més lligant-ho amb un tema d'actualitat, diu... Pregunta seria, me ha dejado rayado esa puta mierda foto. ¿Os comeríais ese tordo por los 100 millones de euros de la primitiva? Per quants diners ha dit? 100 milions d'euros de la primitiva. Bueno, parlem un moment. Sí, ojo. Clar, no, ningú ha contestat directament, eh? No, oi que no? És que no. Clar, posa aquí en una disquisició moral. És que has de pensar, eh? Aquesta disquisició sí que lleva alguna part, perquè et podria solucionar la vida, eh? Un altre metge diu, joder... El aspecto general del zurullo no le veo problemas, pero las manchitas esas y los tropezones de medio me dan que desconfiar. Empieza a masticar, a ver si así se arregla. Si no, una locura que puedes hacer es enseñarle las fotos al médico a ver qué te cuenta. Son consells per una bona digestió. És veritat, hem de mastegar. Hi ha gent que devora. Sí, no mastegues, s'ha de mastegar no sé quantes vegades les coses. Però per què mires a mi? Perquè tinc a davant. Sí. Perquè tinc a davant. Però jo mastego, eh? Sí, però moltes vegades mastegues quan ja ho tens a la panxa. Molt bé, Xavi. Amb la boca buida mastegues. Bé, parlant de menjar, ho deixarem aquí un senyor que ha fet el millor comentari de tots, que és... Ai. Un poco de nata montada y pa dentro otra vez. Versió ampliada de Fora Cotxes amb el Jair Domínguez. Gràcies, Jair. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Si t'ha agradat, ja tardes a subscriure't surt. Ja tardes a subscriure't. Rideixa un comentari.